Se piensa que el balón se va afuera, nadie parece que va por él, centra, hace un buen centro al segundo palo y bueno, el que recoge el balón después es Xavi Ferrón, que viene al otro lado, pone un buen centro y Kevin muy muy solo allí pues remata en el primer palo. I ara no sé si heu sentit un cop a la banqueta i d'anar en Javier Olaizola com pot més i la tomba en tota la gent que ha asseguda. Sí, però és que és cop per d'impotència, és impotència veure un centre.